Maria.
Hi havia una vegada un petit follet que vivia dins d'un tronc. Una tarda de pluja, mentre encara queien gotes, va sortir el sol i tot d'una, el follet va veure un arc meravellós amb tots els colors del món. Va sortir del tronc i es va posar a caminar cap a l'arc de Sant Martí. Tot caminant, se li va fer de nit. Sol, al mig del bosc, es va posar a cantar aquesta cançó. El follet tenia son i va buscar un lloc per passar-hi la nit. Va trobar un tronc foradat que s'assemblava a casa seva i es va posar a dormir. Quan es va fer de dia, va veure feliç que altre cop l'envoltaven tots els colors de l'arc de Sant Martí. Però ja no formaven un arc com abans. Ara eren una bellugadissa d'insectes. Hi havia la marieta vermella amb piquets negres, la vespa groga ratllada, la papallona de les blaves i delicades, la petita formigueta i el gros escarabat. Damunt l'herba tendra del prat se'l miraven fent rotllana. El follet petit va veure que ja no estava sol i va decidir quedar-se a viure amb ells. Els va explicar el que feia. Ja feia uns dies que el petit follet vivia a la clariana del bosc. La pluja havia format un gran vessal i cada matí hi anava a rentar-se. Un dia, en llevar-se, va sentir uns plors i se n'hi va anar corrents.
La papallona, d'ales blaves i delicades, havia caigut al mig del bassal i s'estava enfonsant a poc a poc. Se li havien mullat les ales i ja no podia volar. El follet va cridar: «Espera't, papallona, resisteix!» El follet va mirar al seu voltant i va veure una branca caiguda. La va fer rodolar fins al bassal. S'hi assegué al damunt i remant amb els braços va acostar-se a la papallona. Que no tingués por. La papallona va aconseguir enfilar-se a la branca i tots dos tornaren a la riba. Allí els esperaven els seus amics: la marieta vermella, la vespa ratllada, la petita formigueta i el gros escarabat. Tots havien vist la valenta acció del follet. Des d'aquell dia li van dir el follet valent. Però no tot era pau i felicitat entre els petits habitants del bosc. Ja feia temps que una aranya negra i peluda havia teixit la seva teranyina ben a prop i de tant en tant algú hi quedava presonner. Els feia tanta por que ningú no gosava acostar-se. Només sabien que mai cap marieta, vespa, formigueta o cuquet s'havia salvat del parany de l'aranya.
que has ajudat a la papallona, li van dir. Potser tu que ets tan valent podries parlar amb l'aranya. El follet valent tenia molta por, però va mirar de passar-se-la. Havia d'ajudar els seus amics. Se'n va anar caminant fins a l'esparcer on penjava l'aranya. No hi va veure res ni ningú. Tot d'una va notar uns fils llefiscosos que l'envoltaven i com més provava d'alliberar-se, més s'hi embolicava. No es podia moure i s'anava quedant encongit. Es va fer de nit i per consolar-se va cantar una cançó. En el silenci de la nit, els de la colla, angoixats, van sentir la cançó del follet i van decidir que, així que sortís el sol, anirien a salvar el seu amic. Aquell matí feia tant de fred que la colla del follet trigava molt a avançar. Però tampoc l'aranya podia moure's del seu lloc, ara que els fils s'havien glaçat. El follet valent, mig mort de fred a la teranyina, li va dir: «Ai, aranya, no veus que sempre estàs sola? Fas por als meus amics i no t'estima ningú». L'aranya no deia res. Se l'escoltava sorpresa, però sabia que el follet tenia raó. El follet va afegir: «Ai, aranya, si sabessis tenir amics, ens faries abrics a l'hivern i a l'estiu et cantaríem cançons». Mentre parlava, el follet va anar desenganxant-se dels fils. A l'aranya, en canvi, se li estaven gelant les potes. Trista, pensava en les paraules del follet. Just llavors va arribar tota la colla. Van treure el follet de la teranyina i es van abraçar, feliços d'estar junts una altra vegada.
L'aranya, mig gelada dins la fosca del seu cau, es va preparar per morir. Adéu, companys, els va dir, em sap greu haver-vos fet mal. Els de la colla se li van girar d'esquena, perquè pensaven que els enganyava. Però el follet li va fer llàstima i va creure en les seves paraules. I li va dir: ens promets, aranya, que des d'ara seràs amiga nostra? L'aranya va fer que sí, agraïda, i es va posar a plorar. Les llàgrimes van fondre el gel i sense cap ajuda va poder córrer cap a ells. Tots recularen, espantats, menys el follet valent. Quan la va tenir al davant, tan negre i ferotge, el follet es va posar a tremolar com una fulla. I si s'havia equivocat? Però l'aranya el va abraçar tan fort com va poder i des d'aleshores va ser la millor amiga de la colla del follet valent. Primer cantaran ells, després cantarem nosaltres. És el que en diem un cànon en què ells comencen a cantar i quan porten un trosset ens afegim nosaltres. Respira. Apa, nois, si aneu una miqueta més tard, aquí està la dificultat. Ens en sortirem, us ho prometo. Apa, nois, preparats, eh? Apa, nois,